Copa Mundial, la Copa Confederacions, el Gamper i el Mare que em va parir. Hòstia, pot ser que no me'n surti, hòstia. Què estàs fotent, Hansi? Fa 2 hores que faig el solitari, hòstia, no me'n surto. És que al final hauré de fer trampes, Ets molt vulgar, tio. Això has de veure. Mira. Deixa estar això. Hòstia, no m'ensenyis pàgines porques. Va, Popescu. Llavors que no són pàgines porques, que és el Facebook. Ja ho saps que em posa molt nerviós a mi, això de l'internet, Mira. Hòstia, dius que no són pàgines porques, això? Vinga, va. No, és el Facebook d'una model, tio. Saps què és, no, el Facebook? Clar que sí que és el Facebook, hòstia, és allà on la gent hi posa fotos, jo què sé, d'un croissant i un cafè amb llet, i a sota hi posen un text que diu cafè amb llet i croissant. Com aquell que hagués descobert la sopa d'all, o jo què sé, un ovni a les 5 de la matinada sobrevolant Cadaqués. És que... Ets molt antic, tio, però ets molt antiquat, tio, molt. Una pregunta que jo em faig. Què en treuen les models de penjar-se fotos aquí enmig en pilotes? Això què? Això qui ho paga? El senyor Facebook? Llavors que els hi pagui el senyor Facebook, res. Són models, són tontes, tio, és un xollo, és així. Mira. No sé què dir-te, hosti, és que a mi les models no fan per mi. Necessito dones que, saps, que amb més xitxa, hosti, no sé, amb la Càntaros, per posar-te un exemple. Hòstia, això són pallaringues, home, t'anem a parar. No comparis la Càntaros amb aquesta. És que no es pot comparar, tio. Hòstia, però aquí, això és molt os pel caldo, vale, però hòstia, aquí... Aquesta és molt guapa. Podem tancar la porta? Com? Tancar la porta? Sí, dona. Sí, però llogar el naranjito et sortirà per 1.000 euros al dia, Vale, te'n llogo. Ah, sí? Ets... Popescu, tanca la muralla. Et val un taló? Un taló! Mira, carinyo, saps què passa? Que a mi no em va gaire això de la literatura. I és que avui en dia en aquest país un taló té el mateix valor que et regalessin, no sé, preferents de banqui el dia del teu sant. Tindràs un problema sempre més, saps? Ja, però és que no porto 1.000 euros a sobre. Oh, que llàstima! Haurem de tornar a obrir, Popescu. Escolta'm, i tu per què em vols llogar a mi el naranjito? Doncs perquè em persegueixen els paparazzis. Els paparazzis? Mira, encara no havíem tingut mai de clients els paparazzis en aquest local. Com és un paparazzi? Com un gra al cul. M'he hagut d'amagar en aquest antro perquè... En aquest què? Perdona, com es deia el local? Local es deia i es diu el Naranjito. En sèrio? No, collons, en sèrio, es diu el Naranjito, abans es deia Maracanà 50. Però llavors es van esdevenir un aconteixement mundial. És igual, sembla que no ho entendré. No ho veu? I llavors em titllen de masclista, Popescu. Hòstia, però a la que una dona fot el peu en aquest local ja és qüestionar-m'ho tot i buscar-me problemes. Fes el favor i treu-me d'aquí fora els paparazzis, els papallones aquests... Jo? Sí, tu. Però si quasi m'aixafen. Què vols dir? Mira. 2 rascades d'ells. Hosti. I mira. Sang. Oh! Em segueixen perquè sóc model. I sempre em volen fer fotos. Tu ets famosa? Sí. A tu et sona, Popescu? No. Doncs mira, carinyo, jo no sé si has anat a petar en el local més adequat, perquè la veritat aquí l'amic Popescu i a mi, els famosos, ens la suen. Però si tens el local ple de grups de gent famosa. Bueno, collons, això, perquè són grups i són famosos, però en canvi a tu, a nosaltres no ens sones de res. I per què creus que la porta està plena de fotògrafs? I per què no entren? Doncs perquè saben que quan entrin ell es farà fora. Els faré fora, collons, si consumeixen, no? Bé, digue'ls-hi que entrin. Ei, no siguis cabró. Té, per pagar unes quantes consumicions. I amb això he de pagar una estona d'intimitat, no? Vale. Però deixa les calç aquí, hòstia, que ni ets persona ni ets res. Collons, hòstia, pobra nana que ha vingut, ha entrat aquí desvalguda d'això... Menys mal. Perquè a tu... I així dius que ets model? Sí. De llenceria. No. De llançaria de forros polars antàrtics, el que surti. Clar. Doncs, nena, et deus guanyar molt bé la vida, hòstia, perquè una propineta de 100 euros feia un parell de segles que no me la donava. Ja t'he dit que sóc famosa. Clar, i d'això com et dius? Anita. Anita Dorwich. Anita Dorwich, hosti, pel nom no... Hansi. Sí. Que em sembla que hi ha una actriu porno que es diu així. D'això, i
D'on ets? Perquè ho dic amb aquests noms, no... De Barcelona, però he vingut a veure la meva àvia. Ah, clar. La vens a visitar de tant en tant. Sí, però aquesta colla de cabrons fills de mala mare se n'ha assabentat. I no puc fer una passa sola. Clar, clar. I voltes molt? Per tot el món. De tant en tant vinc a veure la meva àvia. Però d'incògnit, D'incògnit. Hòstia, model. Quin xollo, Hòstia. Voltant, ara avions, ara metro, tramvia... Roma, Milà, ja m'agradaria... Hòstia, puta, vaya xollo. Perquè, a part d'això, tu deus treballar, no? Escolta'm, és una feina com qualsevol altra. Una feina com qualsevol... Home, no podem! Dona, ja... No em direm feina d'agafar i posar-te unes sabatetes mones, un vestidet arreglat i ara anar fins al capdavall de la passarel·la, tornar i vinga i lluint pel mito, pim-pam, pim-pam... Home, en podem dir qualsevol cosa, el que tu vulguis, però treballar no. Si el meu pare fos aquí, et diria, nena, aquí darrere, això és treballar, collons. Qualsevol diria que tu et mates a treballar si encara no has remenat cap plat, ni has deixat la copa i el puro que t'estàs fotent per res. Home, és que... Però quina mania és aquesta, tia, que es pot fer molta feina amb la copa i el puro. Hòstia, m'he fet un fart de treballar i tota la meva vida. És que no entenc la mania aquesta que teniu, els que teniu les feines aquestes liberals, collons, hòstia, d'això que em feu, dir-ne anar a treballar. Home, no fotem, per favor. En Reixac, aquest sí que era ben parit, tu, el Barça, el futbolista. Sí. Aquest, quan sortia de casa seva, no deia me'n vaig a treballar, no, com fan aquesta colla de xitxarelos engominats. I què deia? Que me'n vaig a jugar a futbol. A jugar a futbol, cony! Coliquàs, és això, collons, hòstia, el Reixac, un tio integral. Qui es va inventar la frase correis de covards? Hòstia, en Reixac, collons, si va entrar un dia a la cuina a casa seva, li va fotre una bronca a la dona perquè s'havia comprat una tele, collons, una tele, llavors li van explicar que era un microones. Però, hòstia, collons, un tio, home... Bueno, tornant a lo teu, ja. Tu això de voltar pel món i ara cap aquí, ara cap allà, les desfilades, els complements, tot això, vols que ara en diem treballar? Anant a lo teu, hòstia, és que de lo teu em podríem dir, no sé, em podries dir me'n vaig a desfilar, vaig a voltar, vaig a veure que la gent em vegi, hòstia, vaig a lluir pel mito, si fa una estona que ho deia, però és que, hòstia, que les models ja se sap que d'aquí no... Collons, no n'hi ha, no en raja. Què estàs dient? Ja m'he dit això. Però si no fa ni 5 minuts que m'has dit que totes les models eren tontes. He dit això? Va, tio, que no ho he dit, en sèrio. No he dit res d'això. Mireu, us conec poc, però teniu tota la pinta de ser un parell d'amargats. Què? Sembleu un parell d'avis, tot i que per l'edat no us toca, I em venen unes ganes supergrans de marxar. Però aquells d'allà fora em fan més por que vosaltres. No teniu ni idea de la feina que suposa preparar una desfilada o posar en un set de fotografia. Ui, sí! Ui, quina dificultat! Bé, ara, nena, mira cap aquí. Ara més cap a la dreta. Ara més cap a l'esquerra. Oh, ara posa cara d'emprenyada. Ara posa cara de divertida. Home, no fot, hombre. I les desfilades? Però aviam, quina feina hi ha amb les desfilades? De pensar, cuidado que ara ve la cama dreta. Ojo que poso a l'esquerra. Ojo que allà ja caic i haig de girar cua. Vinga, home, per favor, hòstia, com es nota que aneu fent la mili. Escolta'm, això ja ratlla l'insult, Ah, que no? De veritat que no, dona, que no vull insultar-te. Però mira, per posar-te un exemple, hòstia, aquí, quan jo tanco i faig reformes, hòstia, aquest home agafa el look de manobra, hòstia, es treu la samarreta i a lluir pel mito, regatera i tot. Ni que tu fossis controlador aeri. Mira, Hansi, poder la meva no és la feina més transcendent del planeta, però hi ha gent que em ve a veure, que s'ho passa bé i a sobre es compra la roba que jo ensenyo. I mira tu, són feliços així. Hi ha altres que s'alegren el dia mirant les meves fotografies a la revista, mentre es fan una permanent de merda en una perruqueria. Però mira, són un gran més feliços. I a mi això m'està bé. I a més cobro per això, i no em fa cap tipus de vergonya. Però senyors, de qui estem dient que són feliços? Les 4 malfollades que venen a veure-us a les desfilades i els 4 modositos que no saben què fer-ne dels calés, hòstia, i que només tenen aquesta feina, organitzar desfilades benèfiques i actes d'aquests d'ONGs de Salvem la Pau i el calentament global. Hòstia, d'això en direm feliços?
Hòstia, a treballar, home, a treballar! Escolta'm, m'estàs posant de mala llet i tinc ganes de marxar. Aquells d'allà fora em semblen millor ja. Hansi, tio, deixa estar les ONGs, què t'han fet? Que què m'han fet, collons, que són una colla de sinvergüences, què m'han fet? Però aviam, espera't, dona, que una cosa no té res a veure amb l'altra i tampoc no vull que et linkin. Que et linxin, Hansi, que et linxin. Collons aquí, què acabo de dir? Ja, hòstia, ara hem de pensar com ho fem per treure la nena d'aquí sense que li passi res, però, hòstia, no se m'acut res. Tens alguna idea? Pues... Bueno, aviam, n'hi ha una, però necessitaríem la col·laboració d'en Popescu. Aviam, això ho arreglaríem. Si tu et vestissis de dona, sortissis, hòstia, ells es fixarien amb tu i la nena podria sortir tranquil·lament. Tu ho has begut, no? T'estàs beneit o què? És que... Home, tira. Va, Popescu, vull veure la meva àvia. Que no m'emmerdeuen a mi. Que no. Però s'ha de ser inhumà, s'ha de ser de no tenir cor, de no ser persona, de poder-li fer un favor a la nena i... Para ja, tio, que m'estàs faltant al respecte. Què, Popescu? Som-hi? Va, ja. Vinga, home. Mare meva de la... No sé si aquests 100 euros cobreixen els danys morals que rebrà aquest meu salt local, però en fi, alea jacta est, que deia el gran Astèrix. Som-hi! Però sisplau, Popescu, fes el favor, tapa't la cara, home, no veus que se't veu el frenasso de bicicleta que hi portes a sota el nas? Vinga, home! Va, mentalitat, valor i el toro. Vinga, som-hi! Vamos! Així, aguanta! Ja els tenim! Molt bé, carinyo. Via lliure per tu també. Em sorprèn que m'ajudis, tenint en compte el que penses de les models. Dona, tampoc es tracta d'això, aviam. En el fons, som persones humanes. Gràcies, Hansi. Encara hi ha gent bona. No t'ho creguis. Som tots mercenaris. Tots. Començant per tu mateixa. És igual. Gràcies igualment. Tinc ganes de veure la meva àvia. Adéu. Santa innocència.